Hola, avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem al llibre d'Isaïes, capítol 26, verset 4, i diu la paraula de Déu. Confieu sempre en el Senyor, que el Senyor és la roca eterna. Avui se'ns demana en la paraula de Déu una cosa que ens costa moltíssim: confiar. La paraula confiança, que per altra banda és una cosa que humanament costa molt de construir i que amb gran facilitat es trenca, se'ns resisteix. Costa molt confiar, sobretot quan a la vida ja ho hem fet i el resultat, algunes vegades, no ha estat com esperàvem. Dolor rere dolor ha anat creant ferida rere ferida, i això ens enganya en un intent de justificació per no tornar a confiar després de diversos intents fallits. Però, i si et dic que qui t'està demanant la teva confiança és el mateix que coneix tot el que tu ja has experimentat? A priori sembla un risc assegurat. Confiar en Déu quan potser ni tan sols creus que existeix. Però, i si et dic que qui t'està demanant la teva confiança és el mateix que coneix tot el que tu ja has experimentat? Ara possiblement pensaràs que m'he repetit en la meva pregunta. I és cert, tens tota la raó. Ho faig perquè estic segur que davant la primera pregunta t'han aparegut un munt de situacions en contra, totes que per a tu justifiquen que no confiïs en Déu. Si t'ho torno a preguntar és per portar-te al punt reflexiu on entenguis i comprenguis que només Déu, com bé ens diu el text bíblic d'avui, és la roca eterna. Allò que estiguis visquent en aquesta vida passarà. El mal que t'hagin pogut causar, i fins i tot el que nosaltres hàgim pogut causar, passarà. Tot és efímer sota el sol. L'únic que es mantindrà etern és Déu, i fruit del seu amor i misericòrdia, nosaltres també, per afegiment. Quan se'ns parla de la nostra vida eterna, és només un reflex d'aquell que ens la vol donar per amor. Només aquell que és dodor de vida i etern pot donar alguna cosa seva. Jo no et puc donar 1.000.000 d'euros si no el tinc, per molt que ho vulgui. Només qui el té pot donar-lo o no. I tot i així, Déu ha escollit donar-ho a tots aquells que decideixen rebre'l i lliuren la seva vida a aquell que és la roca eterna. A Abraham, Déu li va donar una promesa. La seva descendència seria com la sorra de la platja i com les estrelles del cel. I quan li va dir, Abraham encara no tenia cap fill. Podia semblar una cosa lògica, però després Abraham va tenir Isaac i la promesa es va fer més possible. Tot això és perquè Déu és la roca ferma, la nostra confiança, i va ser la confiança d'Abraham. Tu on estàs dipositant la teva confiança avui? Que tinguis un dia molt beneït.